De venir del col·legi, senyor Retorns, Dani, moltes gràcies. I a la banda de música també per estar així entre nosaltres. Jo no vaig a estendre'm molt. Avui em preguntava, aquí fem una inauguració. Dic, jo penso que no és una inauguració, és retrobar-nos a la nostra història, no? Per això han fet un fet molt important, que és que ens conte Dani tot el fet de la història de la nostra font. Jo penso que tant l'àvia com el foc, per això hem fet la foguera, són dos elements fonamentals per al desenvolupament humà. Per això avui, jo penso que en un dia tan senyalat, que no és un dia arbitrari, sinó és el 9 d'octubre, que és el dia de la Comunitat Valenciana, estem així tots reunits per a fer honra de que la font torna a estar on està. Sí que és veritat que el fet de que la font es llevara on està és perquè estava ahí al costat de l'església, perquè hi havia novetats, i hem fet dues coses. Primer vam fer la tornada de l'església, el retorn, i després van llevar la font. Però sí que tornar-la on estava, que és quan jo era xicotet, perquè no farà més de 30 anys que la font està ahí, era una cosa molt important per a nosaltres. Hem simbolitzat el fet de l'embeurador d'animals, perquè com m'ha dit Dani, tots era un embeurador que venien els cavalls, els machos i tot a veure ahir, i hem empleat part de lo que és pedra que estava al Calvari. El Calvari va restaurar als anys 90 i va haver molta part de la pedra que es va quedar a arrumbar. Aleshores pensàvem que era una part de la nostra història que també està datat de l'any 1750, tornar-la a refer així. Sí que és de veres que va fer així un estandarte de font que no va agradar a la gran part de la gent, a mi tampoc m'agradava. Aleshores jo pensava en com podíem honrar-la al poble en una cosa que és un icono del nostre poble, no? I no trobava solució. Aleshores vaig dir, mira, la millor és tombar-la i tornar-la a fer. Algú li semblarà acertat, a altres li semblarà que és malgastar els diners. Jo penso que el resultat ha sigut molt bo. I això ha sigut gràcies a la gent, com Eduardo i Ramon, que sempre estan allà al poble. Aleshores avui li fem un tribut a la font, li fem un tribut a l'àvia, al foc i al patrimoni cultural del poble d'Alcoleja, que jo crec que és molt important. Però també a aquesta gent que no com jo, que sempre estic fent discursos i parlant i dient bobades, sempre estan ahí. Sempre estan fent que el dia a dia siga més fàcil. Que quan venen festes, al dia següent estiga tot net. Que si hi ha que fer una obra, com és fer tot això tan bonico, estiguen ahí. I a més fan coses artístiques com esta, no? Jo penso que el poble és cosa de tots, no és cosa de l'alcalde ni de l'Ajuntament, que són 3 o 4, o 5 en este cas, sinó és cosa de la gent, com Eduardo i com Ramon, però sobretot com Eduardo, que sempre està ahí. És a dir, la foguera d'avui emula molt a les fogueres de sempre, que sempre cada volta teníem un santet i es feia una foguera. Jo penso que avui en dia el món cada volta va més a pressa i no tenim aquest moment d'estar al racó al foc i parlar amb els nostres pares, els nostres avis i recordar la història, recordar contes i recordar anècdotes. La foguera és molt important. A més del foc, jo penso que recorda el que és la família, el que és el poble en si, no? Per això hem empleat aquest tipus de festa. Aleshores només ens cal recordar que gent com Eduardo, que sempre està ahí, quan el quidres. Eduardo, hem de fer la foguera a Sant Vicent i queden 5 minuts. Va, anem a fer-la. Eduardo, hem de netejar el camí de Bellafer. Anem a fer-lo. Eduardo és empleat municipal, però fa moltes més hores i dona moltes més idees que un empleat municipal corrent. Un dissabte a les 10 de la nit pot estar ahí, un diumenge a les 8 del matí pot estar ahí i sempre està ahí. Per això, després de tota la vida de pelear pel poble i de fer coses tan emblemàtiques com aquesta font, jo penso que mereix un tribut per aquest Ajuntament. Per això demano la presència d'Eduardo i Ramon, que són els dos que van fer aquesta meravella. Molt bonico. Molt bonico.
Yo diré. Molt bonico, molt bonico. Figlio Morello, ne ho capito. Les identifica l'Ajuntament d'Alcoletxa, a Eduardo Arnal González, bueno, ja hi posa Ramon, en reconeixement per la seva contribució a la millora i conservació del patrimoni d'Alcoletxa. Bueno, sense més, No. Iago, Eduardo. No parlar, vinga. Digues-nos algo, collons. Yo hago lo que puedo todos los días. Ya está. Muchas gracias. Molt bé, Eduardo. Sense més, anem a concloure l'acte. Val? Fa uns mesos van fer un homenatge a molt merescut a lo d'Eduardo, una persona de lletres, de molt d'exercici en la seva professió. I jo penso que tant fan falta les persones de lletres que tenen una carrera, que han aportat molt culturalment al poble, o les persones com Eduardo i Ramon, que estan cada dia fent el seu bon fer i contribuint a que el poble estigui com està. Perquè tots sabem que ve l'hivern i així ens quedem molt poqueta gent. I el poble no només és una cosa del mes d'agost, de les festes, no, és una cosa del dia a dia. Jo penso que cada dia hem de procurar conservar el nostre patrimoni, que és molt, i l'hem de mantenir conforme està. Per això fem falta tots. Feu falta tots. Moltes gràcies a tots i que passeu bon dia.